El món del nen. Vet aquí un tema que dona per molt. Literatura, cinema, sessions de psicoanàlisi... Durant generacions, nens i nenes han après a fer-se grans jugant a imitar els adults, assaborint coneixements més o menys inútils o recreant mons imaginaris. Els soldadets de plàstic, els cotxets i les nines van sorgir perquè la canalla es divertís, però amb el pas dels anys s'han acabat convertint en objectes cobejats pels nostres col·leccionistes. Encara que a vegades costi de creure, tothom ha estat nen o nena abans de convertir-se en adult. Com a mostra, tots aquests homes i dones que cada mes es troben en aquesta plaça del barri de Sant Andreu, a Barcelona, busquen joguines de la seva infància. ¿Me la dejas en 20? Te he bajado 5. Toma, 20. ¿Va? Venga, que me llevo algo para mí. ¿Y esa otra que la Victoria qué? ¿Por esta? Estamos lejos, yo te daría 35, estamos lejos. 40. Toma, por la caja y todo. Que no, que es mucho. 55 por las dos, más no puedo. ¿Sí? Gracias. Bona negociant. Ella ja sabem què col·lecciona, però i vostè? Jo col·lecciono trens i cotxes, faig una mica de tot. Jo col·lecciono trens de mida LGB. Cotxets de U87 y tres también. Cosas de Candy, cosas antiguas. De cuando éramos pequeñas. Trens. Ambulàncies. Col·lecciono diverses coses, no? Però sobretot el que són màquines de tren, de l'escala N. I després també soldats de plom. Soldadets d'aquests de plàstic, indis, combois dels anys 60, 70 i així. No em diguis que encara hi jugues. Jugar-hi no, els tinc tots en una vitrina, els tinc posats a casa, recordant una mica la nostàlgia de l'infantesa, sí, però en tinc bastant, sí. Què et sembla si ens ho ensenyes? Ah, sí? Si voleu, ho tinc a casa per això, Anem-hi? Anem. Mentre el Ramon se'n va cap a casa, nosaltres ens trobem amb el Jordi, que passeja orgullós el seu Citroën. Aquest cotxe me'l vaig comprar a l'any 2000. M'agrada molt treure'l a passejar. El fet de veure la gent que es para, se'l mira. Mira, un tiburon. Clar, a mi això, ostres, m'omple d'orgull, no? A veure, una de les coses que a mi m'agradaria és tenir una col·lecció de cotxes clàssics, sobretot de la marca Citroën. Però bueno, jo sí que puc dir que tinc una col·lecció de cotxes clàssics, encara que els tinc a escala molt més reduïda, que són totes les meves joguines, i després també són totes les maquetes a escala U43 i a U18. L'Anita ens ha convidat a veure la seva fantàstica col·lecció de nines. Només entrar trobem la primera vitrina. Aquí tenim una mica de tot. Són nines totes de porcelana. Les nines doncs, donen una satisfacció al haver-les trobat, una il·lusió que sempre busques, aviam què trobes. Per exemple, aquesta és una Jumó, aquesta és una Simone Halby, aquest és el Kaiser, que el van fer de quan era nano, i aquesta me la vaig fer que sigués jo, amb les flors al cap, perquè és la meva dèria, les nines, la música, els cotxes antics i beure la Coca-Cola. I en un programa dedicat al món del nen, evidentment no podíem deixar de parlar de joguines. Aquí se n'acumulen uns quants milers. Encara que ben mirat, aquesta col·lecció no fa gaire goig. No, això no és la meva col·lecció. És el magatzem. Ja em semblava a mi. L'anem a veure? Sí, us l'ensenyaré. Un moment que deixo això i m'acompanyeu. Però això és una col·lecció o és un museu? Bé, és una col·lecció i és un museu, una mica de tot. Va començar com una col·lecció, però les joguines em van fer fora de casa fins que vaig muntar el museu. Tornem amb el Ramon.
molt seriós i concentrat, ens porta cap a casa. Mentre hi arribem, ens ensenya orgullós les dues peces que ha trobat avui. Doncs mira, avui he trobat dues peces bastant maques que em faltaven llegir, que són aquest goril·la, que és un goril·la de goma molt macos, un animalet i així, bastant ben fet per cert, i després aquesta figura del col·legi de Jackson, que són els nanos del col·legi de Jackson, que anaven tot aquest que camines, que estaven sentats fent a l'escola estudiant, supermacos i així. Ha sigut un canvi que he fet amb un altre noi que li faltaven unes peces que jo tenia repetides i així m'ha passat aquestes que em faltaven a mi. Ja tinc dos més per la col·lecció. Doncs aquí dins tinc les meves joies guardadetes. Això és un traster, però un traster que jo m'he arreglat a mida per tenir totes les joguines, doncs aquí ben posadetes. En tens alguna de quan eres petit? Mira, aquest camionet és meu de petit, me'l van regalar uns reis quan jo tenia 8 anyets. El pobret està bastant atritonadet, però bueno, perquè és un camió que ha estat molt jugat. Cosetes meves de petit que he pogut conservar fins ara són aquest 4x4 16 i aquest altre Mercedes. I tot el de més ja són joguines que he anat jo adquirint. Vaig començar amb aquest Porsche, el tenia un amic meu i sempre que anava a casa d'ell volia jugar amb el Porsche i ell mai me'l deixava, jo volia jugar amb el Porsche. I bueno, me'l vaig trobar en una fira, el vaig veure i vaig dir, doncs ara és el moment de tenir-lo. Han passat 25-30 anys, però bueno, mai és tard, no? I a partir d'aquí, a continuació, vaig adquirir aquell autobús d'allà, després vaig adquirir aquest Fórmula 1, et converteixes en un fan de la Rico i ja vols aconseguir-les totes, no? Llavors vas amb el catàleg, joguina per joguina, i dius, aquesta la tinc, aquesta no la tinc, aquesta la tinc, fins al punt d'arribar a tenir tot això que tinc aquí dins, que el meu gran problema en aquests moments és la propera joguina, on la posaré? A veure, jo crec que movent això una miqueta així, aquí m'encara m'hi cap una altra. Després aquí, si apreto una mica més, jo crec que aquí em pot cabre una altra, però sí, sóc conscient que arribarà un dia que no m'hi cabrà res més. Aquesta nina la vaig trobar en una casa particular a Barcelona i és una nina Jumó, això parlem del 1890, amb ulls de sulfur, boca tancada. Les primeres nines sempre era de boca tancada i ulls fixes. Llavors ja va venir que van posar les dentetes i els ulls que es movien. I és tot original d'ella, les sabates inclús, que tenen importància. Aquestes són de Barcelona, totes tres. Era l'única fàbrica que hi havia, que uns diuen era Badalona, els altres diuen de Barcelona. No ho sé exactament, però porten una B. Amb les nines també es veu l'evolució de la roba, que és molt important. Llavors us heu d'imaginar que jo no trobo les nines en tan perfecte estat, perquè una no té ulls, l'altra li falten els cabells, l'altra no té vestit, aleshores aquí entra una mica tot. Has de saber cosir, has de saber fer-li unes sabates i has de saber-li fer uns cabells si convé, perquè no els trobes així. Són nines que ja ho sabeu, que tenen molts anys i la veritat és que el pas del temps és per tothom. Aquesta sala és la dedicada a les joguines les més antigues. Normalment són de llauna litografiada. Cap allà al 1890 aproximadament hi havia els famosos llauners a Gràcia, és a dir, que ja fabricaven tot tipus de joguina petita i sempre es fabricava el que els nens veien a la realitat. Doncs una petita diligència, un carro, un cavall. Posteriorment, a l'any 1904, va començar la fàbrica Payà a València a fer joguines ja amb gran escala, amb escala industrial, amb fàbriques. Una que a mi m'ha agradat molt sempre de tenir és aquest Bugatti que tenim aquí, fabricat per la casa Payà a l'any 1929. Suposo que se li ha donat molta importància perquè fa uns anys va sortir a la casa de subhastes les Sotheby's i a partir de llavors es va rellançar molt. Però no és pas que sigui molt difícil de trobar, ja es pot trobar.
Aquests cavallets de llauna de la casa Paià són una